potser és poc usual, però per entendre'ls. Ser transparent i compartir el relat també és això. O sigui, la transparència no només és compartir molta informació, sinó és compartir el relat. Aprendre els tempos i els codis de la política institucional no ha sigut gens fàcil. Els joves, com pots veure, ja no hi som en aquest barri. No hi podem viure ni pels lloguers ni pels preus dels comerços. Jo sóc partidària d'explicar les dificultats amb les que et trobes. Perquè no estem mirant les parades amb cura, perquè la gent gran ens està dient dia sí i dia també que tenen dificultats. Que et diguin nena al mig d'una reunió, noieta, o maca, o xata. Ho hem repetit moltes vegades. La ciutat té un problema de contaminació evident. També crec que és important que cada moviment es vagi consolidant. Jo crec que a vegades ens falta la visió de totes les petites coses que es fan, que segurament són moltes més que les grans. Insisteixo en la necessitat d'un canvi de legislació per protegir els llogaters. Quan un govern no es pot permetre el luxe de no ser empàtic. Ha de ser empàtic, entendre a on està l'altre, posar-se a la pell de l'altre. Perquè al final fem política per transformar la realitat. I això passa per tenir una bona diagnosi de la realitat, però també per ser capaç d'imaginar-te una altra ciutat.